molt satisfets de veure com aquesta obra ja és una realitat, perquè ja varen visitar prèviament l'escola i es varen ensenyar quines eren les mancances que trobàvem, i en els diners que han rebut de la Diputació, els 130.000 euros per a l'estalvi energètic, estan ja canviant les finestres. Una educació que ajude a transformar la societat i que ningú xiquet se quede exclòs. I això passa també per tenir unes infraestructures dignes que acompanyen el gran treball, i ahir sempre ho agraeix, que fan els nostres professionals, com per exemple els que hem visitat avui a CIT.